Espai patrocinat per Farmàcia Rovira. Sí, la veritat és que jo crec que el partit, jo crec que la primera part a la Muntanyesa és millor que nosaltres, es troba molt a gust i inclús pot fer el segon gol, i nosaltres, doncs, la veritat, ha sigut per mi la pitjor primera part que hem fet a casa en molt temps. El que està clar que nosaltres, la nostra filosofia i la forma de ser era revolucionar el partit, hem fet dos canvis, hem sortit amb 4 davanters, buscàvem a l'arribar de la forma que hem d'arribar a aquest camp, i la veritat és que segurament a la segona part hem estat millors i sobretot els últims 20 minuts s'han revolucionat tot. Hem acabat amb Raúl Barrientos jugant de davanter centro, segones jugades, un futbol que potser per molta gent sigui lleig, però per nosaltres, no sé si ha sigut lleig o no, però ens ha donat 3 punts. Penso que hem fet 55-60 minuts dolents de joc, no hem estat bé, però després hem fet 30 minuts com som nosaltres. I com vam fer el dia a l'Europa durant 70 i en canvi no vam guanyar. Això és el que té aquest camp, que per molt que estiguis una hora jugant millor que el rival, si no mates, el rival en mitja hora poden passar moltes coses, i han passat el que ha passat. Després al final, jo crec que físicament l'equip estava impressionant, l'últim quart d'hora ha sigut un atac i gol total de l'equip, i la veritat és que possiblement la pregunta ja me la fareu del tema del penal. Per mi hi ha hagut un penal abans amb una mà claríssima al minut 55 i possiblement aquest penal és més rigorós, però això no treu mèrit que l'equip davant d'un equipàs com és la Muntanyesa, que té molts bons jugadors i on poder escollir, l'equip ha guanyat 3 punts importantíssims a base de casta, que a vegades amb el futbol és important. No, home, no, això està clar, si dic que sí estaria fotent una perogrullada, la veritat és que no. El que passa que això és competir, i moltes vegades les coses diuen jugar bé a futbol. Jugar bé a futbol és una cosa, tocar la pilota i competir. Competir què és? Competir és fer les coses ben fetes quan l'equip més ho necessita. Quan en els moments més difícils necessites el millor dels teus jugadors, i s'han competit. No vol dir jugar bé a futbol, competir no és tocar la pilota 10 vegades. Competir és guanyar un partit i treure rendiment en el moment que necessitàvem aquests jugadors importants d'aquest equip, i això és el que hem fet durant els últims 20-25 minuts, que hem arrollat a un rival, per mi, boníssim. Hem fet un canvi, hem tret un punta i hem miro el meu segon entrenador perquè ho hem estat parlant amb l'Íñigo. Hem tret un punta perquè estava l'equip trencat i hem posat un migcampista com el Turo, però no era per donar per vol al partit, sinó perquè no es trenqués. Estàvem amb un migcampista que era el quadre, si el que volíem era continuar amb l'entrada del Turo, guanyaríem amb agressivitat, amb els saques de banda, que els té molt bons, i amb el joc aeri, i per tant, hem continuat, era el moment de continuar amb el partit, però organitzats, més organitzats, cadascú al seu puesto, 3 a dalt, ja no eren 4, perquè penso que amb aquesta categoria tot el que sigui sumar és important. Si després de que en un partit 0-1 t'empates, no és que donguis per bo aquell empat, però sí que no pots tornar-te boig perquè potser en una contra et fan l'1-2 i després penses, tenia que haver organitzat-me. Són coses que s'han de prendre en moments puntuals i ràpids, però organitzadament hem anat pel segon gol i la veritat és que ha arribat. Tots som Cerdanyola. Ajuda el club tal com nosaltres fem des de la Farmàcia Rovira al passeig Cordelles número 64.